Namasté, benvinguts, benvingudes a aquesta gravació que em disposo a gravar avui, dimarts 12 de gener del 2021, des de Porreig, des de casa meva. Us dono la benvinguda aquí al meu espai. Aquestes gravacions estan dirigides pels meus alumnes que tinc a la comarca del Berguedà i d'Osona. Confio que us pugui arribar aquesta classe, que us pugui agradar. Si has arribat aquí per recomanació d'algú, doncs també et dono la benvinguda aquí al meu canal i et puguis subscriure i rebre les notificacions de les classes de ioga i de meditació que pugui anar fent. Sí. Avui farem una classe de Hatha Yoga clàssic, sí. Com totes les meves classes, amb aquesta línia de posar l'atenció en la meditació, en el mantra, que tota la classe sigui una meditació. Sí? És un ioga suau, apte per tothom. Tot i així, ja aniré fent les indicacions necessàries perquè puguis portar l'atenció en el present, en l'aquí i l'ara, que és el que ens interessa en aquestes classes de ioga. Doncs bé, assenta't en postura de meditació, assegura't d'estar en un espai que no et molestin durant aquesta hora. Pots encendre alguna espalmeta també, si vols, i posar incens que t'acompanyarà. Sí? Columna ben dreta, cap ben centrat. Tanca els ulls. Primer de tot, observa la respiració conscient. Com inspires, s'infla la panxa, la caixa toràcica. Com quan expires es desinfla. Columna ben dreta, cap ben centrat. Porta la teva atenció en aquest espai que es crea al final de la inspiració, que és un moment de suspensió al ple on no hi ha res. També porta la teva atenció en aquest espai que es crea al final de l'expiració. És un moment de suspensió al buit on no hi ha res. Mentalment i en silenci pots mantenir amb el mantra Soham, que ens acompanyarà durant tota la classe. Quan inspires So, quan expires Ham. Quan inspires So, quan expires Ham. Et recordo que el mantra Soham vol dir jo soc i és una invocació per connectar amb l'essència divina que ja ets, més enllà del cos, més enllà de la ment, del nom, de la forma. Soham, jo soc.
inspires so. Quan expires ham. Bé, ajunta les mans a l'altura de Nahata Chakra situat al cor i des d'aquí connectats amb l'energia de Mare Terra, connectades amb l'energia del Pare Cel, des del centre del cor connectats amb tot l'univers. Anem a cantar 3 sons. Inspira per cantar. Inspira. Inspira. Molt bé, perfecte, obrim els ulls i ens posem de peu a poc. Més o menys aquesta classe durarà 1 hora. Dic més o menys perquè vaig improvisant també. Anem a fer uns quants exercicis d'escalfament. Entreparem els 2 dits polzes. Inspira dalt. Expira baixa, allà on arribis. Si arribes als genolls està bé, si arribes als turmells també, si arribes al terra també, no importa, de fet, on arribis. Primer contacte de l'estirament del cos, flexiona un genoll, flexiona l'altre, molta una mica. Flexiona els 2 genolls, puges amb l'esquena rodona, rotació de les espatlles enrere. Rotació endavant. Molt bé. Perfecte, mans a la cintura i rotació del cap, pots fer mitja volta o volta sencera. Perfecte, molt bé. Apreta bé amb els peus al terra i inspires a dalt i et deixes caure cap a l'esquerra sentint tot l'estirament lateral. Estira el colze, estira el canell. Inspira dalt. Expira baixa. Inspires, aixeques el braç esquerre, et deixes caure cap a la dreta sentint tot l'estirament lateral, estira el colze, el canell. Inspira dalt, expira baixa. Perfecte. Farem aquest exercici que consisteix en inspirar amunt, baixar al centre, obres, mans a ronyons, torsió, retenció i deixes. Si et fa mal l'esquena, aquest moviment aquí el fas suau, i si et fa mal les cervicals, barbeta entrada. Si no, faràs tot aquest moviment, sí? Totalment lliure.
El fem amb dinàmic, aviam què tal. Ins a dalt. Ex baixes. Ins al centre. Ex obres. Mans a ronyons, torsió. Retenció de l'aire. I deixes. Ins a dalt. Ex baixes. Ins al centre. Ex obres. Mans a ronyons, torsió, retenció. I deixes. I un cop més, ins. Ins. Ex, mans a ronyons, torsió, retenció de l'aire. I deixes. Perfecte, molt bé. I anem a fer una salutació al sol, parant asana per asana, ho farem amb algunes variants. Sí, estigue't ben atenta. Ajunta les mans a l'altura de Anahata Chakra i ara aquí tanca els ulls un moment. Relaxa la cara. Relaxa les espatlles. I cadascú de nosaltres agrairà algú que tingui a la seva vida per donar-li el valor que es mereix. I inspira dalt, torsió enrere suau. Expira baixes. Cama dreta enrere, comença la primera variant, alçant els braços amunt. Dues mans al terra per Batanasana. Dos genolls al terra, pit, barbeta i fas la cobra. Si aquí et fa mal l'esquena, obres els genolls, fiques el cos i la pelvis i el front al terra. Enrere per Batanasana. Cama dreta endavant, pots recolzar el genoll esquerre al terra o sense. Alces, en variant. Entrem a la pinça. Inspira dalt. Ajunta les mans. Ins a dalt. Ex baixes. Cama esquerra enrere, pots recolzar el genoll esquerre al terra o sense. Dues mans al terra per Batanasana. Dos genolls al terra, pit, barbeta, cobra. Enrere per Batanasana. Cama esquerra endavant. Entrem a la pinça. Inspira dalt. Ajunta les mans. Fem una altra salutació. Ins a dalt. Ex baixes. Ins, cama dreta enrere. Ex, per Batanasana. Dos genolls al terra, pit, barbeta, cobra, ins. Ex, per Batanasana. Ins, cama dreta endavant. Ex, la pinça. Ins a dalt. Ajunta les mans. Ins a dalt.
baixes. Ins, cama, esquerra, enrere. Parvatanasana. Dos genolls al terra, pit, barbeta, cobra, ins. Parvatanasana. Cama, esquerra, endavant. Ins. Parvatanasana. Fem la pinça. Ins a dalt. Ajuda les mans. Fem una última salutació al sol. Ins a dalt. Baixes. Ins, cama, dreta, enrere. Dues mans al terra. Parvatanasana. Dos genolls al terra. Pit, barbeta, cobra. Mitja cobra, allò, mudra, que et vagi bé. Enrere. Parvatanasana. Cama, dreta, endavant. Dues mans al terra. Inspira dalt. Ajuda les mans. Ins a dalt. Baixes. Ins, cama, esquerra, enrere. Dues mans al terra. Parvatanasana. Dos genolls al terra. Pit, barbeta, cobra. Enrere. Parvatanasana. Cama, esquerra, endavant. Entrem a la pinça. Inspira dalt. Ajuda les mans. Deixes caure els braços. Tanca els ulls. Observa les sensacions. Com està la teva respiració? Com està el teu cor? Molt bé. Perfecte. Comencem una sèrie d'asanes. Anem a fer una sèrie d'herois. Sí? Obrim les cames, fem un bon pas. Virabhadasana 2, peu dret 90 graus, peu esquerre 60, cadera recta. Aquí hi ha una mica de retroversió pèlvica. Flexiones el genoll dret, obre genoll, obre cadera, expira dalt, expira, braços en creu. Relaxa les espatlles, mirada cap a la mà dreta. Fixa que els dos braços estiguin per igual, que no hi hagi un braç que pugi o baixi més que l'altre. Mantra Soham, atenció plena. Lo important en les asanes és la respiració, la teva actitud i entendre que l'asana és un mitjà
per anar cap a la meditació. No és el fi, sinó és un mitjà. Observa. Flexiona una mica més si pots. Apreta bé amb els peus al terra, estires, els peus tornen en paral·lel. I ara aquí aviam si podem fer un salt per tancar, coordinant, ajunta el dit índex, el dit polze, observa tot el que es mou dins teu a través d'aquestes asanes. Durant la classe faré servir el gong cada vegada que el sentis. És un toc d'atenció perquè estiguis aquí present. Molt bé. Perfecte. Anem a fer l'altra cama. Obrim, fem un bon pas. Peu esquerre 90, peu dret 60, cadera recta. Flexiones el genoll esquerre, obres el genoll, obre la cadera, expira dalt, expira braços en creu, relaxa espatlles, mirada cap a la mà esquerra, mantra Soham, atenció plena. Si pots flexionar una mica més. Apreta bé amb els peus al terra, inspira dalt, els peus tornen en paral·lel, deixes caure els braços, ajunta les cames, palmes de les mans mirant endavant, observa tot el que es mou dins teu a través d'aquestes asanes. Molt bé. Obre les cames a l'altura de les caderes, obres els dits dels peus. Inspires, t'agafes els dos colzes. Expires, baixes endavant. El cap caigut entre els braços, tot el pes endavant, rotació interna de les cames. Molt bé, deixes caure els braços. Flexiona els genolls. Puges, tornem a fer rotació a les espatlles enrere. Rotació endavant. Molt bé, perfecte. Anem a fer un altre heroi. Anem aquí al principi de l'estora. Cama dreta enrere, fes un bon pas. La cadera dreta rota endavant, la cadera esquerra rota enrere, connecta bé amb la planta dels peus al terra. Una mica de rotació interna dels peus. Flexiones el genoll esquerre. Ajunta les mans i alces. Si et fa mal l'esquena, queda't aquí. Si no, fes una mica de torsió enrere.
Si afama les cervicals, barbeta entrada, si no mira damunt, estira els colzes i si pots flexiona més el genoll de davant. Observa el mantra, atenció plena. Si en algun moment veus que has de sortir de l'asana o portar el cap endavant, ho fas. Escolta bé el teu cos. La respiració, el mantra Soham. Molt bé, deixes caure els braços, estires les cames. La cama de darrere va buscar la cama de davant, palmers a les mans mirant endavant, tanca els ulls, observa les sensacions. Molt bé, anem a fer l'altra cama. És el principi de l'estora. Cama esquerra enrere, fes un bon pas. La cadera esquerra rota endavant, la cadera dreta rota enrere, connecta bé amb la planta dels peus al terra. Flexiones el genoll dret, ajunta les mans, alces. Si afama l'esquena, queda't aquí, si no una mica de torsió enrere. Si afama les cervicals, barbeta entrada, si no mira damunt, estira els colzes, concentra't. Mantra, Soham, atenció plena. Molt bé. Deixes caure els braços, estires les cames. La cama de darrere va buscar la cama de davant, palmers a les mans mirant endavant. Tanca els ulls, observa tot el que es mou dins teu a través d'aquestes asanes. Relaxa la cara, relaxa les espatlles. Molt bé. Perfecte. Ara, anem a fer una asana d'equilibri, anem a fer Vriksasana, l'asana de l'arbre. Passes tot el pes a la cama esquerra, aixeques el taló dret, gires la planta del peu i la planta del peu va a buscar el genoll o dalt de tot de l'enconal. Ajunta les mans i alces. Molt bé. Perfecte. Anem a fer l'altra cama. Passes tot el pes a la cama dreta, aixeques el taló esquerre, gires i la planta del peu va a buscar el genoll o dalt de tot de l'engonal. Ajunta les mans i alces, concentra't, atenció plena.
última asana de peu i anirem al terra, Pada Hastasana, obres els dits dels peus, inspira dalt, expira baixes. Flexiona els genolls, puges, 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 puges. Perfecte, molt bé. I ara ja ens anirem estirant al terra totalment amb les mans damunt de la panxa. Totalment estirats. Posaré música del Manu Om, que li dono les gràcies que em deixa posar aquesta música aquí a les classes del YouTube. Bé. Les cames flexionades, les mans damunt de la panxa. Simplement observa com quan inspires s'infla la panxa. Com quan expires es desinfla. Molt bé. Ara ens abracem els genolls i fes una mica de suau balanceig cap a un costat i cap a l'altre. I ara des d'aquí al centre, braços en creu, i els genolls cauen cap a la dreta, mirada cap a l'esquerra. Amb la mà dreta et pots ajudar a fer baixar el genoll esquerre. Tornes al centre i canvies. Deixa que la música t'acompanyi. Mantra Soham, atenció plena. Molt bé, la mà dreta va a buscar la mà esquerra, et mantens en posició fetal, ben recollida, els colzes van a buscar els genolls als colzes. Molt bé, i ens anem assentant. Actives les cames, actives els dits dels peus mirant cap a tu. Anem a fer Paschimottanasana. Porta les natges enrere i amunt. Si tens una cinta, un mocador o pareo, el deixes al costat dels turmells. Inspira dalt. Expira baixa. Allà on arribis. Si necessites la cinta, fas servir la cinta. I entrega't a la respiració. Com inspires, s'infla la panxa. Com expires, es desinfla. Mantra Soham, atenció plena.
Fixem com en cada expiració el cos va cedint. Inspira dalt. Braços al costat del cos, apreta bé amb les mans al terra, puja la columna, barbeta entrada. Molt bé. Perfecte. Ara, farem una postura que es diu Mandukasana, la sana de la granota. Es tracta de fer així. Si no arribes amb els talons al terra, doncs poses les mans al terra i et quedes amb els talons amunt, no passa res. Sí? Si arribes amb els talons al terra, ho farem amb aquesta variant. Entrecreem els dits de les mans, els dits polzes van a la zona frontal i fes un balanceig endavant i enrere. I amb els dits polzes et fas un massatge a la zona frontal. Molt bé, perfecte, i ara ens assentem, ajuntem les plantes dels peus, entrecreem els dits de les mans, columna ben recta, i aquí pots fer rebots o sense, o combinar una estona de rebots i una estona sense. Molt bé, perfecte. Ara farem un exercici d'abdominals. Sí? Us ensenyo com ho fem directament. Ens estirem al terra, poses els avantbraços i et poses de puntetes, baixes el còccix, la pelvis. I ara et mantens aquí uns instants, només han de tocar els avantbraços i els dits dels peus, apreta la panxa, si en algun moment veus que has de sortir surt, si no respira la dificultat. Molt bé, panxa al terra, una orella al terra, estira els braços. Descansa un moment aquí. Deixa't, deixa't. I ara, dues mans al costat del pit, barbeta entrada, i ara t'incorpores i directament obre les cames a l'altura de les caderes, apuntades els dits dels peus al terra i entrem a Adho Mukha. Estira els colzes, obre els dits de les mans, puja el còccix amunt, barbeta entrada. Molt bé. Dos genolls al terra, obres els genolls, els peus es toquen per darrere, fica el cos dins la pelvis, estira els braços endavant, el front va buscar el terra.
Molt bé, ens assentem damunt dels talons. Columna ben recta. La mà esquerra a la panxa, la mà dreta al cor. I amb la mà dreta fas petits cercles a la zona del cor. Si no et va bé assentar-te damunt dels talons, t'assentes de cul a terra. I aquí, fent aquests petits cercles, repeteixes amb mi en veu alta. M'estimo, em valoro, em respecto. M'estimo, em valoro i em respecto. Molt bé, perfecte. I anem a fer Supta Padangusthasana amb la cinta. Ens estirem al terra, passes la cinta entremig del pont del peu dret i estires la cama amunt. Amb les dues mans agafes la cinta, no fa falta que estiguis en un angle de 90 graus, si t'has de posar en un angle de 60 ho fas. No ha d'haver mai dolor fent ioga. L'altra cama pot quedar flexionada o estirada. Explora el que et vagi bé. Convido que observis la forma que et vagi millor. Molt bé, flexiones, estires, observa les sensacions. Fem l'altra cama. Molt bé, perfecte. I ara fem les últimes asanes, anem a fer Sarvangasana i Halasana. Si et fa mal l'esquena o estàs en menstruació, doncs posaràs les mans sota les natges i aixecaràs les cames amb un angle de 90 graus i amb els peus plans com si volguessis trepitjar el sostre. Si no, amb les mans t'impulses i fas Sarvangasana. Si estàs amb Sarvangasana, pots baixar a Halasana. Si estàs en la primera opció, pots abraçar els genolls. I vas tornant vèrtebra per vèrtebra fins que t'abraces els genolls i et quedes un moment aquí amb els genolls abraçats sense fer res. Si coneixes l'asana del peix, pots fer l'asana del peix, que és poses les mans sota les natges, aixeques el tronc i deixes caure el cap. No has de recolzar el cap al terra, sinó ha de rossar una mica. Contraindicacions, si et fa mal les lumbars, et fa mal les cervicals, no la facis i et mantens amb els genolls abraçats.
I ara lentament vas tornant i tornes a abraçar els genolls. Molt bé, perfecte. I ja ens anirem assentant per fer pranayama, meditació i relaxació. Ens assentem en postura de meditació. Tota la sessió de Hatha Yoga que hem fet és per arribar a aquest moment. Tot això és un mitjà per anar cap al silenci. En el silenci hi ha el reconeixement de la divinitat, que ja ets. Sí? No hem de confondre les asanes com la seva finalitat. Les asanes són un mitjà per anar aquí. Per tant, posa tota la teva actitud, sacralitza aquest espai, perquè l'actitud sacralitzada és la que dona la clau de l'essència del ioga. Si no es converteix en mera gimnàsia, en culte al cos, per sortir bé a la foto d'Instagram. El ioga és molt més que tot això. La seva essència és molt pura i molt espiritual. Dit polze, dit anular, amb el dit polze tapes l'orifici dret, inspires per l'esquerra, amb el dit anular tapes l'orifici esquerre, retens l'aire, contracció de baix-ventre, del centre anal, i deixa l'aire pel dret. Ins dret, tapa, retens, contracció de baix-ventre, del centre anal, deixa l'aire per l'esquerra. Ins esquerra, tapa, retens, contracció de baix-ventre, del centre anal, deixa l'aire pel dret. Ins dret, tapa, retens, deixa l'aire per l'esquerra. Continua aquí al teu ritme. Nadisodhana Pranayama és un pranayama que t'ajuda a equilibrar els dos hemisferis cerebrals, netejar i purificar els nadis i de Pingala, canals de meridians d'energies subtils. Ens ajuden a estar bé a nivell mental, emocional. Deixa el pranayama, ajunta el dit índex al dit polze. Meditarem uns instants. Primer de tot observa la respiració conscient que porta aquí al present.
com quan inspires s'infla la panxa, la caixa toràcica, com quan expires es desinfla. Fixa't en aquest espai que es crea al final de la inspiració, que és un moment de suspensió al ple on no hi ha res, hi ha un silenci que dura un segon. Fixa't també al final de l'expiració, que és un moment de suspensió al buit, també es crea aquest silenci que no dura res. I deixa que tot sorgeixi d'una forma natural. Experimenta el silenci aquí a la meditació. Si la ment se'n va, torna-la al present. Converteix-te en l'observadora, com si els pensaments no pertanyessin a tu, com si els poguessis veure allunyats de tu mateixa. I observa el volum que ocupa el teu cos en l'espai. Repeteix el mantra Soham, opcionalment, quan inspires So, quan expires Ham. Posa tota la teva atenció a Ajna Chakra situat al front. Visualitza una flama de color blanc. I ara aquí farem un decret positiu, posant direcció en aquesta meditació. Un decret positiu que pot ser jo soc salut. Jo soc pau. Jo soc confiança. Jo soc amor. Elegeix-ne un i mantinga't aquí, repetint-lo interiorment. Jo soc pau. Jo soc pau. Jo soc pau. Molt bé. I ara
ens podem anar estirant i cantaré un mantra, o si creus o veus que vols continuar sentada meditant, continua sentada. Estarem entre 5 i 10 minuts. Estira't totalment, si vols, en Savasana. Savasana és la postura final de relaxació. Serveix per integrar totes les asanes, tots els exercicis que hem fet durant la classe. Si estàs sentada, continua amb la columna ben recta. Tant si estàs sentada com si estàs estirada, posa la teva atenció en el Hatha Chakra situat al cor. Visualitza un sol radiant dins teu a la zona del cor. Com quan inspires aquesta llum es fa gran, com quan expires la llum s'expandeix per totes les cèl·lules del teu cos. Recordant a totes les cèl·lules del teu cos la seva capacitat innata d'autoregeneració per estar amb salut i harmonia. Mani Padme Hum. Mani Padme Hum. Mani Padme Hum. Hari Om. Mani Padme Hum. Mani Padme Hum. Mani Padme Hum. Hari Om. Mani Padme Hum. Hari Om. Mani Padme Hum. Hari Om. Mani Padme Hum. Om. Shanti. Shanti.
Posa tota la teva atenció als palmers de les mans. Intenta escoltar el batec del cor a les teves mans, el batec del cor de la Mare Terra, el batec del cor del Sol, de les estrelles. El batec del cor de les galàxies en expansió. El batec del cor de tot l'univers. I a poc aniràs movent els dits de les mans, aniràs movent els braços, les cames. Estiraràs a plaer. Que al final et posaràs en posició fetal. I ens anirem assentant amb les mans juntes a l'altura de l'Anahata Chakra, situat al cor. Inspira per cantar un nom en veu alta. Que la llum que ens ha generat la classe d'avui ens acompanyi durant tot el dia, durant tota la setmana, que puguem estar en pau, en salut, en confiança, amb força de voluntat. Que així sigui. Om Shanti. Bé, doncs moltes gràcies. Continuaré fent aquestes gravacions de tant en tant aquí al canal de YouTube. També em podeu seguir per la pàgina web que tinc, iselom.com, ho deixaré aquí a la introducció també, a la descripció del vídeo. Si també em podeu col·laborar amb aquests vídeos fent alguna donació, també ho deixaré a la descripció a través del Bizum o una transferència bancària. Sí? I confio que us hagi pogut agradar aquesta classe i ja estem aquí online en contacte. Namasté, una abraçada a tots i a totes. Moltes gràcies pel vostre suport.